L'alcalde de Sant Hipòlit, Gerard Sancho, de Junts, ja és el nou president del Consell Comarcal d'Osona. Assumeix el càrrec per 2 anys i després passarà el relleu a Marçal Ortuño, l'alcalde de Torelló, d'Esquerra. Ha estat escollit en el ple de Constitució de l'ENS aquest migdia amb 28 vots a favor i 3 en blanc. De vots en blanc se n'esperaven 2, els de la CUP, però se n'hi ha afegit un tercer d'algun dels consellers dels grups que han d'integrar el nou govern. Són Junts, Esquerra, els independents, el PSC i ara Pacte Local. La CUP es queda a l'oposició. Bona nit, Gerard Sancho situava la transició energètica i la recollida de residus com a 2 dels grans reptes del nou mandat. De seguida el sentirem. També en clau política, Esquerra de Torelló, que governa en minoria, ha arribat a un acord amb el PSC per aprovar el cartipàs, que implica la creació d'una comissió conjunta en polítiques d'habitatge. La cap de l'oposició, Maria Àngels Casals, considera que el sou de Marçal Ortuño com a alcalde és excessiu. Ha mort als 62 anys el naturalista, divulgador i guia de viatges de Taradell, Jaume Senyer. Era a Alaska participant en un viatge amb un grup com a guia. Sant Tomàs ha venut en un any 70.000 bosses de patates chips. Actualment es poden comprar a 334 botigues i restaurants de 26 comarques catalanes i d'Andorra. Gerard Sancho, de Junts, ha estat escollit aquest migdia nou president del Consell Comarcal d'Osona. D'aquí a 2 anys passarà el relleu a Marçal Ortuño, d'Esquerra Republicana. Els dos grups, que tenen el mateix nombre de consellers, es partiran la presidència. El nou govern inclourà 5 dels 6 grups del plenari. Només la CUP queda a l'oposició. Amb diversos dels expresidents a la primera fila i alcaldes, exalcaldes i regidors de la comarca i treballadors de l'ENS al públic, aquest divendres al migdia s'ha constituït el Consell Comarcal d'Osona. L'alcalde de Sant Hipòlit, Gerard Sancho, de Junts, n'ha estat escollit el nou president. Assumeix el càrrec durant 2 anys perquè en la segona part del mandat la presidència recaurà en l'alcalde de Torelló, el republicà Marçal Ortuño, en virtut de l'acord entre Junts i Esquerra, que tenen el mateix nombre de consellers, 11. El nou govern també està previst que hi hagi els independents i el PSC amb delegacions assignades i ara Pacte Local sense carteres. La unitat dels grups que donaran suport a l'executiu no ha estat del tot granítica a la votació de la presidència. La candidatura de Sancho, l'única que s'ha presentat, ha rebut 28 vots a favor i 3 en blanc. Els 2 vots en blanc esperables de la CUP, l'únic grup que es queda a l'oposició, se n'hi ha afegit, per tant, un tercer. En el seu primer discurs com a president, Sancho destacava l'amplitud del pacte, reivindicava un millor finançament pels consells comarcals i assenyalava alguns dels principals reptes del mandat que ara comença. El primer gran repte és el de la transició energètica. El projecte de Nova Energia Osona és el full de ruta que durant els propers anys hem de seguir per tal de transformar la comarca d'Osona. Segon repte, consolidar el model de recollida de residus, dotant-lo de l'estructura necessària. Tercer repte, amb la voluntat de servir els nostres municipis, cal potenciar els serveis d'assistència al món local des del Consell Comarcal. Els portaveus dels independents, el PSC i ara Pacte Local, han fet evident en els seus parlaments que seran el nou govern. Des de la CUP han anunciat una oposició constructiva i Esquerra reivindicava la feina feta en l'últim mandat. Tenim molt clar que venim aquí a construir i a treballar per la comarca, per tots i cadascun dels seus municipis i de manera constructiva. Fa 4 anys ja vaig reivindicar que al nostre entendre les forces polítiques hauríem de ser partícips en la governança d'aquesta institució, totes les forces polítiques, i em consta que així serà, amb l'excepció voluntària dels companys de la CUP. Crec que és la millor fórmula de govern. Poder fer polítiques conjuntes, mancomunades de futur i donar serveis mancomunats als municipis, que és la funció d'aquest Consell. La conformació de majories àmplies a partir de la confrontació de models i propostes per aconseguir-ne una síntesi a través del diàleg, el pacte i la negociació és part essencial del mecanisme democràtic i nosaltres no hi renunciem en cap cas. I volem fer constar que durant les negociacions hem trobat a faltar discussions i acords programàtics més enllà del simple repartiment de càrrecs. Com a oposició, doncs, fiscalitzarem la feina de l'equip de govern.
Els 31 consellers presents al ple, en faltaven dos, han fet la promesa al jurament del càrrec al tram inicial de la sessió. El secretari ha advertit que la fórmula utilitzada per l'alcalde de Santa Eulàlia de Riuprimer, Xavi Rovira, podria no ser vàlida. El ple s'ha tancat amb el cant dels segadors i una fotografia de família. El nou govern quedarà del tot definit al ple de Cartipàs, anunciat pel dia 26 de juliol. A Torelló, un acord entre Esquerra Republicana i el PSC permetrà aprovar finalment el Cartipàs, una condició sine qua non perquè el govern de Marcel Ortuño pugui començar a caminar. De com ha arrencat el mandat n'hem parlat amb ell i també amb la cap de l'oposició al consistori torellonenc, la copaire Maria Àngels Casals. Una reunió aquest dimecres entre els grups municipals d'Esquerra i el PSC a Torelló finalitzava amb un acord entre les dues formacions per aprovar el Cartipàs municipal. Pels dos grups, l'habitatge serà cabdal durant aquest mandat, una política prioritària que al llarg d'aquests 4 anys s'ha de traduir en més pisos tutelats, unitats de convivència, cooperatives i promocions d'habitatge. El suport dels socialistes serà clau perquè el partit de Marcel Ortuño pugui començar a governar d'entrada en minoria. De les eleccions municipals en va sortir reforçat amb 8 regidors, quedant-se a les portes de la majoria absoluta i amb més avantatge que el mandat anterior respecte als partits de l'oposició. En aquest cas, doncs, l'oposició, els 3 grups han quedat amb 3 regidors. Per tant, creiem aquesta diferència de 8 regidors contra 3, 3 i 3, doncs sí que dona un escenari que deixa clar quin és el projecte que els ciutadans de Torelló volen que tiri endavant. En aquest sentit, doncs, això, contents d'aquesta confiança i animats a treballar per fer-ho encara millor i poder, doncs, continuar en aquesta línia. Com el PSC i Junts, la CUP també va obtenir 3 regidors als comicis del maig, els mateixos que l'any 2015, quan van presentar-se per primera vegada. Els anticapitalistes, liderats per Maria Àngels Casals, de seguida van dir que estarien a l'oposició. Des de llavors s'han mostrat crítics amb les retribucions i les dedicacions de l'alcalde i els regidors. Pensem que el sou que s'ha posat és un sou excessiu. Nosaltres creiem que, evidentment, que un alcalde ha de cobrar un sou digne. Nosaltres, la CUP, valora que siguin 2,5 vegades el salari mínim. I després doncs, la dels regidors, el valorem, que també és una mica alt, però no ho és tant. I pensem que, i una de les altres coses que nosaltres també valorem negativament, és la poca dedicació. Pensem que l'Ajuntament de Torelló necessita una dedicació molt més important de cada regidor, cada regidoria. Una qüestió que Ortuño intenta tallar en sec amb la llei a la mà. És un tema que ve marcat per la legislació, el que ha de cobrar, doncs, una alcaldia d'una població entre 10 i 20.000 habitants. Això ve marcat i és el que ens atenem nosaltres. Aquí veiem poc marge de debat. Tot i que pels copaires la situació encara va agreujar-se més quan van saber que Ortuño ostentaria durant 2 anys la presidència del Consell Comarcal. Sí, bueno, rebaixarà el sou d'aquí, però és el mateix. Rebaixarà amb una proporció d'un coeficient que nosaltres no hi estem d'acord i, a més, cobrarà del Consell Comarcal. No n'hi ha pas el Consell Comarcal a no cobrar, no? Llavors el sou continuarà sent alt igualment i encara, si nosaltres dèiem que la dedicació dels regidors era poca i ens dèiem que ho compensava amb la de l'alcalde, si l'alcalde es dedica al Consell Comarcal, encara que ell diu que s'hi dedicarà matins i a l'Ajuntament i tardes al Consell Comarcal, encara ens surten menys els números. Un càrrec que Ortuño compaginarà amb l'alcaldia de Torelló, que serà, diu, la seva prioritat. Amb aquesta casuística podria reaparèixer la creació de la figura del gerent, un pont entre la part tècnica i la part política de l'Ajuntament que es va posar damunt la taula a finals de mandat i que el govern de Marcel Ortuño ja ha compartit amb els grups de l'oposició. Aixequem Tona i Esquerra van oficialitzar ahir el pacte de govern per aquest mandat, un pacte que han anomenat de progrés. Va ser just abans de celebrar el ple extraordinari del Cartipàs, on es van establir responsabilitats i retribucions. Aixequem Tona i Esquerra han segellat oficialment el pacte de govern per aquest mandat. Reediten el govern bicolor dels últims 4 anys. Aquesta vegada, però, ho fan en minoria. La regidora de Junts, Berta González, va acabar decantant el seu vot a favor d'aquesta coalició, però ha optat per quedar-se a l'oposició. Una oposició on també hi haurà els 6 regidors de Tona Avança, la formació liderada per l'exalcalde i exlíder de Junts, Josep Salom, la força que va ser més votada a les eleccions del 28 de maig. Un pacte de consens que han anomenat de progrés. Som aquí per signar i fer públic el pacte per a un govern de progrés, al qual hem arribat Aixequem Tona i Esquerra Republicana Catalunya de Tona. Volem esmentar que això no hagués estat possible sense la valentia, la generositat i la coherència de les persones que composen Junts per Tona. El nou govern municipal buscarà donar resposta a les principals demandes del poble, explicar i transmetre millor a la ciutadania la feina feta des de l'equip d'alcaldia i els equips de regidoria
i alhora seguir desenvolupant el nostre projecte pel poble, sorgit des del consens i l'escolta activa. El pacte de govern inclou també la titularitat de l'alcaldia. Els tres primers anys de mandat recauran a Aixequem i el darrer serà per Esquerra. L'alcaldia, com ja he dit, els primers tres anys de mandat, l'alcaldia serà per Aixequem. L'últim any del mandat, l'alcaldia serà per Esquerra Tona. Podem signar. Podem signar. L'acord s'oficialitzava just abans de celebrar el ple extraordinari del Cartipàs que permetrà que el consistori comenci a caminar aquest mandat. Un ple de poc més de 20 minuts i amb els vots favorables dels equips que han tirat endavant el govern, Aixequem, Esquerra i Junts, on es va fixar les distribucions i també les retribucions. L'alcalde tindrà una dedicació exclusiva i cobrarà 51.800 euros anuals, qui també ocuparà les carteres d'urbanisme i habitatge, recursos humans i pagesia. Pep Valldoriola serà el responsable de medi ambient, energia i aigua i seguretat ciutadana i mobilitat. I per últim, Mia Casadesús, que juntament amb GES s'estrena a l'Ajuntament i en l'equip de govern, dirigirà l'àrea de drets socials i cohesió, educació i patrimoni. En el ple també es va establir, com en el darrer mandat, que els regidors que no tenen dedicació atribuïda rebran una compensació per assistència al ple de 150 euros i 160 euros per assistència a les comissions de l'equip d'alcaldia, amb un màxim de 13 sessions dels plens de corporació a l'any i un d'alcaldia a la setmana. Avui hem conegut la mort del naturalista taradellenc Jaume Senyer, als 62 anys. Senyer ha dedicat tota la seva vida a viatjar, observar i divulgar la natura. Ha mort a Alaska, on participava com a guia en un viatge en grup. Segons fonts properes a la família, aquests últims dies estava ingressat perquè se li hauria agreujat una infecció per malària, malaltia que hauria contret a Uganda. Senyer havia voltat per una vuitantena de països dels 5 continents. És autor d'una dotzena de llibres i també havia estat guionista de programes televisius com Bèsties o Natura Sàvia. Amb la seva dona van crear l'empresa Jaume Senyer Pons, dedicada a la divulgació dels valors naturals a través dels mitjans de comunicació, i des de 2016 gestionaven Matoke Travel, una agència de viatges d'autor especialitzada en la natura i la cultura de diversos països. Des de les xarxes socials del propi Senyer, la família anunciava la seva pèrdua i demanava intimitat. Els Mossos d'Esquadra han localitzat aquest matí una plantació amb 1.200 plantes de marihuana a Sant Sadurní d'Osormort. Segons la policia, un testimoni els va alertar que hi podria haver una plantació en una zona boscosa de la població. Els agents hi han acudit aquest matí i l'han trobat en un espai de molt difícil accés, a tocar de la riera d'Espinelves. Les plantes estaven en una fase inicial de creixement i eren de pocs centímetres d'alçada. Al lloc també hi han localitzat eines i objectes per tractar la plantació i un generador. Els Mossos han destruït la plantació i han agafat les mostres pertinents per portar a terme la investigació amb l'objectiu de localitzar-ne els responsables. I la Guàrdia Urbana de Vic ha detingut dues persones de la ciutat de 21 anys que havien sostret un patinet del dipòsit de vehicles de la mateixa policia. La Guàrdia Urbana ha fet públiques les imatges on es veu clarament dues persones cometent el robatori. Més enllà del delicte com a tal, la policia vigatana ressalta que es va fer a l'interior del dipòsit de vehicles, tot i l'avís que hi havia càmeres de vigilància. Com poden veure les imatges, una persona salta la tanca i agafa el patinet, mentre una altra s'espera fora i ajuda a treure l'objecte. La Guàrdia Urbana destaca que van actuar amb un total sentiment d'impunitat. La forta calor d'aquests dies, pics de calor no considerats per no prolongar-se prou en el temps, onades de calor, ha posat en alerta els ajuntaments d'Osona. Els consistoris han de tenir establerts protocols per fer front a períodes tòrrids. Entre les mesures proposades, volem dir, hi ha la creació de refugis climàtics. A Vic n'hi ha 34. Es tracta d'espais naturals o d'equipaments. Parcs urbans com el de Jaume Balma, centres cívics o equipaments municipals com la Biblioteca Pilarín Vallès són alguns dels 34 refugis climàtics que l'Ajuntament de Vic podria activar en cas de registrar-se una onada de calor, un fenomen cada vegada més habitual a la comarca d'Osona. En el que portem d'estiu, encara no se n'ha registrat cap, malgrat aquesta setmana sí que s'ha parlat d'un pic en la part alta de les temperatures. Aquesta pujada de les temperatures, no prou prolongada en el temps per considerar-la onada de calor, ha posat en alerta els ajuntaments que han d'habilitar espais naturals o equipaments climatitzats que permetin generar un ambient de confort.
Disposem a dia d'avui de 34 refugis climàtics, molts d'ells són equipaments ja de la ciutat, espais, centres cívics, biblioteques, que tenen sistemes de climatització i que, per tant, els ciutadans poden anar a passar la tarda en un espai sense estar 20, bueno, en un espai confortable. També estem valorant, inclús, en algunes ocasions, quan ja les temperatures són molt, molt superiors als 35 graus, doncs que aquests espais puguin fer variacions horàries per donar més cabuda a la ciutadania. Tenir també doncs, aquestes recomanacions de fer vida a l'aire lliure en espais més frescos o de fer ús dels edificis municipals on hi ha serveis amb edificis climatitzats. Per tant, de moment el que estem fent és aquest missatge a la ciutadania, que són en definitiva recomanacions de salut. Si Protecció Civil activa doncs, un protocol d'alerta, després l'Ajuntament activarà mesures addicionals. Un protocol per calor intensa que Vic s'activa quan se superen els 37 graus i mig durant 3 dies seguits. Episodis cada vegada més freqüents que el consistori biguetà té previst entomar també des d'un punt de vista arquitectònic. Sí, avui bueno, l'entrevista la fem des d'aquí una plaça que properament començarem les obres i en aquesta nova reforma doncs, ja intentem que des de l'urbanisme la ciutat sempre pensi en aquesta transició energètica i en aquest canvi climàtic. En aquest exemple d'aquí, per exemple, veiem un terra que és de tot d'obra, de formigó, de morter, que absorbeix molt la calor i que fa que durant la nit aquest espai ni es refrigeri perquè està alliberant calor. El que volem fer és oferir paviments més naturals, saulor, sistemes d'aigua, recirculació d'aigua, perquè també té el problema de la sequera i intentar doncs, que això, que apareixin parcs urbans i espais urbans on siguin més frescos, que la gent pugui venir a passar la tarda al parc refugiat del sol, refugiat de la calor i bueno, anar-ho passant com podem, diem, aquests dies de tanta calor. A la capital osonenca existeix també un protocol per fer front a les elevades temperatures que pot activar-se al marge de si es decreta o no una onada de calor. Aquesta setmana tampoc s'ha activat, però sí que s'han posat en marxa mesures prèvies com ara habilitar punts d'aigua als casals d'estiu i adaptar els horaris de la brigada municipal. Sant Tomàs ha venut 8.000 quilos de patates xips, o el que és el mateix, 70.000 bosses, des de l'obertura, ara fa un any, de l'obrador del TAC Osona a Manlleu. Aquest producte, amb un valor social afegit, pot adquirir-se actualment en 334 botigues, hotels i restaurants de 26 comarques catalanes i també a Andorra. A l'obrador actualment hi treballen 7 persones, 5 de les quals amb diversitat funcional intel·lectual. La capacitat de l'obrador permet fregir 120 tones de patates anualment, 15 vegades més de la producció d'aquest any. S'hi treballa sota demanda amb un objectiu, fer arribar als establiments el producte fresc i de qualitat. Des de Sant Tomàs fan la distribució a Osona, on la marca és més coneguda. A la resta de comarques hi arriben a través de 3 distribuïdors. Coincidint pràcticament amb el naixement de l'obrador, Sant Tomàs va signar un conveni amb el grup Bon Preu per vendre les patates als seus establiments. D'aquest primer any, Ricard Gurgals, director de l'àrea d'empresa social de Sant Tomàs, en fa un balanç molt positiu. Assegura, però, que ara el repte és fer créixer el projecte. I amb nosaltres en fem una valoració molt bona d'aquest primer any. És un producte molt, diguem, que cau bé, que és bo, que és artesanal i que les persones de Sant Tomàs i de TAC Osona el poden fer molt bé. Llavors ara el repte que tenim per davant és el projecte comercial, és donar a conèixer aquest producte a la nostra comarca i a altres comarques. Nosaltres ara estem produint sota comanda, per dir-ho així. Quan tenim comandes, diguem, amb un estoc de seguretat, produïm. Així també és la manera que la patata arribi fresca, diguem, o es pugui menjar en molt curt termini després que s'ha produït. Això és una de les característiques que tenim perquè bueno, són petits i és un producte artesanal. Però l'idea és poder-ho anar engrandint. Ara estem a 337 punts de venda. Vam començar amb Bon Preu. Ara és molt recent i encara no diem el nom, però estem en tractes amb una altra, diguem, una altra gran distribució per poder entrar. I bueno, és mica en mica anar... El que ens interessa és que el producte es conegui, que el producte s'accepti i mica en mica anar fent. Una seixantena de comerços de Torelló participaran aquest dissabte a la nit de botigues que organitzen conjuntament amb l'Ajuntament del municipi. Entre les 8 del vespre i les 12 de la nit, els establiments estaran oberts, oferint descomptes i sortejos, i els carrers i places del nucli antic acolliran jocs, tallers, un inflable, música i dansa. L'activitat es tancarà amb el concert de Bandidos a la mitjanit. La nit de botigues d'aquest any té com a lema Viatjar sense viatjar. Com a novetat, dues artistes locals, Ari Miró i Cèlia
Martínez han elaborat diverses instal·lacions artístiques que conviden a reflexionar com seria Torelló i el seu comerç si estiguessin situats en un altre país. La cita vol reivindicar els establiments i el consum locals. Els comerços tot l'any donen oferta a tot el veïnat i a tota la població i volen doncs, com premiar doncs, a tots els vilatans a convidar que participin i gaudeixin de les activitats que, a més ells proporcionaran al Carrer Sant Miquel volen posar doncs, un inflable, a la plaça Nova també hi haurà altres activitats i tots ells col·laboren una mica en aquest sentit a fer arribar doncs, a la gent que surti a la nit i que participi del comerç local. Nani Roma tornarà al Dakar i a la competició després de superar un càncer que l'ha tingut una temporada apartat de les competicions. Serà el proper 21 i 22 de juliol i ho farà sota el paraigües de l'equip M-Sport i al costat de Gareth Woolrich i els copilots Alex Aro i Boyd Dreyer. La prova es disputarà a Baja Aragón i servirà de posada en escena del nou cotxe de l'equip, un Ford Ranger T1+, que Roma porta mesos treballant per fer-lo més competitiu per anar al Dakar. Aquesta setmana s'ha celebrat la novena edició de l'Escola d'Estiu de Glosa a la Casa de Colònies de les Codines, a Sora. S'hi han trobat glosadors de tots els països catalans, sobretot del Principat i les Illes, amb l'objectiu de millorar el seu domini per la cançó improvisada. Durant tota la setmana han fet diversos tallers per millorar les seves habilitats amb la glosa. Un curs de 40 hores que compta amb el reconeixement i el suport del Departament d'Educació. Avui s'han fet els últims tallers. Tot plegat culmina demà a l'Espolla, a l'Alt Empordà, on tots els participants acudiran a la trobada de cantadors. L'escola d'estiu permet a docents de tots els nivells compartir experiències de com treballen a l'aula i formen els més joves en aquest àmbit. I muntem aquesta escola d'estiu amb dues finalitats, podríem dir. La principal és una finalitat pedagògica i didàctica i centrada en formació al professorat. És un curs de formació reconegut pel Departament d'Educació. I a més, també és una oportunitat de perfeccionament per glosadors i glosadores perquè doncs, per poder millorar la tècnica i també per fer vincle i cohesió. La glosa forma part de la cultura i de la cultura catalana en concret, és una forma lúdica també de viure el català i per tant creiem que és important mantenir-la com a part del patrimoni que ens és tan nostre. Ho deixem aquí per avui i ens acomiadem fins dilluns. Que passin un bon cap de setmana. We'll be right back.